Benvinguts a la sessió extraordinària d'avui, dia 2 de maig. Excusem el regidor Joan Garcia, que no ha pogut venir avui. Comencem amb els punts d'ordre del dia. El punt número 1 és expedient 2317/2022, que és l'aprovació provisional de la modificació puntual del POUM de la zona verda del carrer Comtes de Barcelona, avinguda Sant Honet i plaça Montseny. I la girarà la Raquel. Expedient número 2397/2022, aprovació provisional de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal en la zona verd limitada pel carrer Comtes de Barcelona, avinguda Sant Net i plaça Montseny, del terme municipal de Sant Pere de Vilamajor. Vistos els antecedents i els fonaments jurídics, per tot això es proposa al ple municipal adoptar els següents acords. Primer, aprovar provisionalment el projecte de modificació del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal de la zona delimitada pel carrer Comtes de Barcelona, avinguda Sant Nonet i plaça Montseny, del terme municipal de Sant Pere de Vilamajor. Segon, un cop aprovat provisionalment, d'acord amb l'article 113 del Reglament de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, aprovat pel Decret 305/2006, de 18 de juliol, la secretària accidental haurà de diligenciar tots els plànols i documents del projecte. Tercer, un cop diligenciat, remetre tota la documentació de l'expedient al Registre de Planejament Urbanístic de Catalunya, com a òrgan competent per la seva aprovació definitiva, mitjançant la plataforma de mòdul de lliurament de documentació del Departament de la Vicepresidència i de la Política Digital i Territori de la Generalitat de Catalunya. Vale, gràcies, Raquel. No sé si hi ha alguna intervenció. No? Doncs passem a la votació del punt número 1. Vots a favor? Queda aprovat doncs, el punt número 1. El punt número 2 és l'expedient 90/2023, que és l'aprovació definitiva del plànol de delimitació de prevenció d'incendis forestals del municipi, que llegirà el Miquel Àngel. Bé, el 29 de març del 19, mitjançant el decret d'alcaldia del 2019-0208, es va resoldre sol·licitar el recurs tècnic del catàleg de serveis 2019 de la Diputació de Barcelona per elaborar el plànol de delimitació de les urbanitzacions, els nuclis de població, les edificacions i les instal·lacions situades en terrenys forestals, afectades per l'article 2 de la Llei 5/2003, de mesures de prevenció d'incendis forestals en les urbanitzacions, els nuclis de població, les edificacions i les instal·lacions situades en terrenys forestals. El 7 de febrer del 2020, la secció de sistemes d'informació territorial del OTCCL de l'àrea d'infraestructures i espais naturals de la Diputació de Barcelona s'envia correu electrònic per informar-nos que havien finalitzat els treballs d'elaboració dels documents del plànol de delimitació amb el contingut descrit en la Llei 5 citada anteriorment. Tota la informació generada està integrada en la plataforma SITMUN. El 28 de setembre del 2020 es va demanar per correu electrònic la modificació de la delimitació dels habitatges de refugis del Montseny, cases rurals en sols no urbanitzable. Doncs no s'ajustava al tractament que plantejava el PPU Refugi de Montseny, redactat per la Diputació de Barcelona. El 12 de gener del 2023 es carrega la gestió, gestiona la documentació lliurada per la Diputació de Barcelona referent al plànol de delimitació del municipi de Sant Pere de Vilamajor. Fonaments de dret. La Llei 5 del 2003, de mesures de prevenció d'incendis forestals en les urbanitzacions, nuclis de població, edificacions i instal·lacions situades en terrenys de forestals, edificacions, d'acord amb l'article 2 de l'esmentada llei, els ajuntaments s'han de determinar mitjançant un plànol de delimitació en les urbanitzacions, edificacions i instal·lacions afectades per aquesta llei. Correspon al ple de l'Ajuntament aprovar aquest plànol de delimitació, el qual, un cop aprovat, s'ha de trametre al Departament del Medi Ambient. 2. El decret 123 de la llei del 2005 del 14 de juny de mesures de prevenció d'incendis forestals i les organitzacions sense continuïtat immediata en tram urbana i d'acord amb l'article 4 del decret 123/2005 correspon als ajuntaments a l'elaboració i aprovació per part del seu ple
d'un plànol de delimitació que ha de determinar les urbanitzacions, les edificacions i les instal·lacions situades en el seu terme municipal que s'incloguin en l'àmbit d'aplicació d'aquest decret. El plànol de delimitació ha d'incorporar la informació següent, si és important. No estàs llegint la proposta de ple, Miquel Àngel? No, llavors... Vale. Està llegint l'aprovació inicial. Sí. Vale, passam-la, sí. Sí, sí. Hi ha una part que ja és la mateixa, però... Que és la mateixa, sí. Al principi sí que és igual, però darrere no. A la proposta. Sí, és la proposta del ple. Vale, exactament. Llavors, per tot això, es proposa al municipal l'adopció dels següents acords. El primer, aprovar definitivament el plànol de delimitació de les urbanitzacions, els nuclis de població, les edificacions i les instal·lacions situades en terres forestals afectades per l'article 2 de la llei 6/2003 de mesures de prevenció d'incendis. I el segon, que és publicar l'acord en el butlletí oficial de la província de Barcelona a la seu electrònica d'aquest ajuntament i en el taller i en el tauler d'anuncis a efectes del seu coneixement general. Bueno, merci. No sé si hi ha alguna intervenció. No? Doncs passem a la votació del punt número 2. Vots a favor. Queda també aprovat. El punt número 3 és l'expedient 2132/2019, que és aprovar l'acte de delimitació dels municipis de Sant Antoni de Vilamajor i de Sant Pere de Vilamajor, que llegirà també la Raquel. Expedient número 2132/2019, aprovació de l'acte d'acord de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Sant Antoni de Vilamajor i Sant Pere de Vilamajor. Disposar els antecedents. I la legislació aplicable. Per tot això es proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'acte d'operacions de delimitació de data 22 de març de 2023 juntament amb els documents complementaris entre els termes municipals de Sant Antoni de Vilamajor i Sant Pere de Vilamajor. Segon, publicar l'acord en el butlletí oficial de la província de Barcelona, el BOP, a la seu electrònica d'aquest Ajuntament i en el tauler d'anuncis, a l'efecte del seu general coneixement. Tercer, notificar aquest acord a l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor, a l'Institut Cartogràfic de Catalunya i a la Direcció General de l'Administració Local. Vale, merci. Això són unes actes que està fent l'Institut Cartogràfic, però com que estan digitalitzant les delimitacions dels termes, fins ara el que eren línies rectes, les podem anar portejant. I el criteri que s'ha fet servir amb tots els municipis que ho estem fent, que encara tenim pendent Montseny i Santa Maria de Palautordera, i Cànoves, que Cànoves les vam tancar dijous, falta firma d'acte, és deixar les parcel·les senceres a dins d'un terme o l'altre, perquè hi havia parcel·les que, jo què sé, la casa estava a Sant Pere i la piscina estava a Sant Antoni o coses. Llavors hem anat fent, resseguint una mica, sobretot a Can Vila i a Can Sauleda, en el cas de Sant Antoni, d'anar seguint les parcel·les senceres i deixar-les en un terme o en un altre, perquè si no a nivell pels veïns és un follon després demanar papers i hi havia gent que pagava dos catastres perquè una en un municipi i l'altra en l'altre. I això és el que hem anat fent amb tots els municipis. Ens falta tancar la de Montseny i la de Santa Maria. Que la Santa Maria tot just hem començat ara. Bueno, Cànoves la vam tancar dijous, falta firmar l'acte i s'aprovarà en el ple de juliol. Però aquesta ja s'ha tancat també. Sí, s'ha de fer l'acte, ja està. Si ens dona temps bé, si no, doncs la propera legislatura ja es farà. Vale, doncs passem a la votació. No, hi ha alguna intervenció? Doncs passem a la votació punt número 3. Vots a favor. Queda també aprovat. I el punt número 4 és l'expedient 2052/2019, que és aprovar acte d'operacions de limitació entre els termes municipals de Fogars de Montclús i de Sant Pere de Vilamajor. Expedient número 2052/2019, aprovació de l'acte d'acord de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Fogars de Montclús i Sant Pere de Vilamajor. Vistos els antecedents i la legislació aplicable, per tot això es proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'acte d'operacions de delimitació de data 18 d'abril de 2023 entre els termes municipals de Fogars de Montclús
i Sant Pere de Vilamajor. Segon, publicar el butlletí oficial de la província de Barcelona, el BOC, a la seu electrònica d'aquest Ajuntament i en el tauler d'anuncis, a l'efecte del seu general coneixement. I tercer, notificar aquest acord a l'Ajuntament de Fogars de Montclús, a l'Institut Cartogràfic de Catalunya i a la Direcció General de l'Administració Local. Vale. Merci, Raquel. No sé si hi ha alguna intervenció, no? Doncs passem a la votació del punt número 4. Vots a favor. Queda també aprovat el punt número 4. I el punt número 5 és l'expedient 1116/2023, que és el sorteig de meses electorals per a les eleccions municipals del 2023. I la, bueno, allò diu, vist la convocatòria d'eleccions locals aprovada ja el decret 207/2023 de 3 d'abril i de conformitat amb l'article 26 de la llei 5/1985 del règim electoral general, s'ha de procedir a la designació del sorteig públic entre la totalitat de les persones incloses a la llista de electors de les seccions 1, 2, 3 del president i dels vocals de cada mesa. Per tot això es proposa al ple l'acord següent, però no cal, no? Vale. Ah, vale. Primer, realitzar el sorteig per designar membres de la mesa i després notificar-ho a tothom. No? En el termini de 3 dies. Sí, ara, bueno, ara procedirem a través del programa informàtic de la Diputació de Barcelona a fer el sorteig, diguéssim, aleatòriament, però demà que aleatòriament s'escollirà els representants de les meses i s'han exclòs els membres de les candidatures del padró. Sí, ja? Sí, estan exclosos. Acceptar. D'acord, doncs ara llegirem els... Poeta. Bueno, aquest és la mesa... UUA. Llavors, el president és Pedro Corberó Galcerán, el primer suplent Laia Camps i Sus, el segon suplent Maria Teresa García Planas, el primer vocal, diguéssim, el titular Josep Bruguera Pruna, primer suplent del primer vocal Duge Canestro Martínez, el segon suplent del primer vocal Francesc Folquet Clavero. El segon vocal, titular, serà Francesc Folquet Clavero. Ho he dit bé? No sé si ho he dit bé. El segon suplent del primer vocal és la Laura Rosa Várez Hernández. El segon vocal, titular, Francesc Folquet Clavero. El primer suplent del segon vocal, Olga Domènech Pérez. El segon suplent del segon vocal, Alfredo Beltrán Ruiz. Aquesta seria la primera taula, la primera mesa. La segona, que és la UUB, el president titular, José Vicenç Arredondo. El primer suplent del president, Diana Naranjo Andújar. Segon suplent president, Purificació Palma Almendros. El primer vocal titular, Manuel Ruiz Guerra. El primer suplent del primer vocal, Elisa Lucena Sanz. Segon suplent del primer vocal, Elena Pujol Batlle. El segon vocal titular serà Yolanda Marín Méndez. Primer suplent del segon vocal, Santiago Moreira Fernández. I el segon suplent del segon vocal, Roger Sabater Miguel. Ara passem a la U2A. El president, Lili Kelly Colmenero. El primer suplent del president, Lorena Castillo Jiménez. Segon suplent del president, Mònica Granado Cruz. El primer vocal, Andrea Ferrer García. El primer suplent del primer vocal, Cristina Cairo Calvet. I el segon suplent del primer vocal, Daniel González Díaz. El titular segon vocal, Janet Laura Ferraro Peralta. El primer suplent del segon vocal, Clara Sardans Brunet. I el segon suplent del segon vocal, Jonathan Spin Ponde. Ara passem a la mesa 4, U2B. El president Ernesto Menéndez Aliaga, el primer suplent del president Jorge Montilla Molina, el segon suplent del president Oriol Verdejo Vidal,
després el primer vocal, Laura Pablo Segura, el primer suplent de primer vocal, Raquel Rodríguez Losada, i el segon suplent de primer vocal, Miguel Redondo Mas. El segon vocal titular serà Sara Pérez Martínez, el primer suplent del segon vocal, Elena Palomares Grau, i el segon suplent, el primer suplent, Elena Palomares Grau, i el segon suplent, Francesc Torné Redondo. Vale, la mesa 5, que és la U3A. El president, Marc Cañete Randua, primer suplent del president, Elisabet Gómez Cano, segon suplent del president, Yolanda Berguero Valls, el primer vocal titular serà Alberto Alonso Cáceres, primer suplent del primer vocal, José Alfaro Ría, segon suplent del primer vocal, Claudia González Ainoza, el segon vocal, Judit Altabas Martínez, el primer suplent del segon vocal, Albert Ibáñez Carell, i el segon suplent del segon vocal, Vicente Campillo Ballart. I l'última mesa, no? Que és la U3B, el president, Maria Neus Otero Palencia, el primer suplent del president, Josep Llu García, el segon suplent del president, Yamina Noguer Estíbal, el primer vocal, el titular serà Pedro Pérez Núñez, primer suplent del primer vocal, Julema Morate Montero, segon suplent del primer vocal, Marcelino Llugany Lón, el segon vocal titular, Laura Rojas Millán, el primer suplent del segon vocal, Montserrat Magany Gil, i el segon suplent del segon vocal, Josep Maria Tudela Mier. Doncs aquests en principi són els meus. Les persones assignades, que se'ls notificarà l'esmenta de designació com a president i vocal, se'ls interessa en el termini de 3 dies. I ja està, fins aquí. Molt bé. Hem acabat. Perfecte, doncs tanquem la sessió d'avui i gràcies per haver vingut.